El Perafoc de Sant Quintí de Mediona, nascut l'any 2011, és un hipògrif, meitat cos d'àliga i l'altra meitat de cavall. Aquesta bèstia mitològica està construïda en polietilè recobert de poliuretà i té fins a 12 punts de foc repartits entre les urpes i les ales. Pues vam demanar al constructor Elías Álvarez i li vam dir el projecte amb el dibuix. Li va semblar molt bé i es va animar i li va agafar molta il·lusió i la veritat que aquesta il·lusió la va fer amb aquesta bèstia impressionant que bueno, la veieu i és ferotge, ferotge. Hi havia un xicot que li va aplicar amb el drac Miserac això dels ulls. I ens va agradar tant que a l'Elías Álvarez, a l'Elías el constructor, doncs, bueno, també li van voler, entre nosaltres i ell, que també ens va donar aquella idea, tot plegat d'aplicar-ho aquí. A part, que de nit queda, doncs, superguapo i superelegant. Carregat interiorment per una persona, el Perafoc pot ballar entre espurnes o de manera solemne i protocolària. Vam decidir que de construir una bèstia. Aquesta bèstia tindria que ser especial. Res de que sigui una bèstia simplement de foc, sinó que una bèstia que sigués protocolària, però també agafés el tema del foc. I llavors vam decidir de fer el Perafoc. El que té són dos tipus de ball, el ball protocolari i el ball de foc. El ball protocolari és més aviat amb gralla, acompanyat amb tabals, d'acord? Tenim unes tres cançons que són pel Perafoc. Llavors, amb foc, que seria bàsicament solament amb tabals, va? Que llavors és més, diguem, més de l'infern. El que volíem és una bèstia que fos espectacular, que fos... Quan la veiessis, diguessin, oh, quina bèstia més gran. Però, clar, el problema de les sales és que fan una envergadura molt ampla. I pels carrers de Sant Quintí, que són molt, molt estrets, ho veiem una dificultat poder-hi passar. Llavors vam decidir que les sales es poguessin treure per qualsevol lloc estret poguessin passar sense cap problema. El Perafoc és sentiment. El Perafoc és una part de tots nosaltres. No és el mateix entrar dintre d'una colla on ja està la bèstia ja feta, sinó és com si l'haguessis parit. És el sentiment d'estar dintre d'una plaça, agafar-te la bèstia i dir, hòstia, estic dintre, és com si sigués el meu fill. Sobretot una, el cap de setmana després de la Festa de les Neus, que és el mes d'agost, que és la nostra, la Festa Major de Sant Quintí de Mediona. Aquesta és la que més, però tenint en compte que totes les sortides que nosaltres fem durant tot l'any, amb totes hi fiquem el nostre ímpetu i les nostres ganes. Però aquesta és la pionera de totes. Festa Major de Sant Quintí de Mediona.